Bueno, avui ultratrail d'Andorra, el de 103 quilòmetres. Ja que jo som tios moderats i farem el de 103 i l'any que ve, i fem el de 112. I d'aquí 3 anys farem el de 170, que aquell ja és per superhomes. Bueno, jo estic supernerviós, eh? No sé com sortirà, no sé com d'això, però tinc unes ganes de que siguin les 11 i començar ja a fotre-li canya, que no vegis. Bueno, mireu, ja el campanar. S'ha dit xocomatges amb un blanc. Bueno, falta mitja horeta, eh? Vinga, ara esperar a passar el control de dorsals i cap a... Esperar al castell de focs que donarà la sortida. Vinga, som-hi. Bueno, Iac, ja estem dintre, Ja està, ja està. Bueno, estem al refugi del Coma Pedrosa. Mira, porto... Hòstia, quina animació, Hòstia, he entrat aquí, ha sigut... Uah, la polla, Bueno, mireu, mireu el que ens han preparat. Aquí no falta de res, La veritat és que això va de collons. Bueno, porto 4 hores. I bueno, vaig massa de pressa, ho pagaré això. Sé que ho pagaré. Bueno, vinga. Bueno, portem 7 hores, 12 minuts. Arribem a... Estem a punt d'arribar a Andorra. M'he trobat aquí amb els companys koalas. Bones. I bueno, he baixat amb ells tota l'estona, m'ha anat la conya. Però m'han fet companyia. No he anat solet. I això va bé, va bé. Bueno, ara... a restaurants, a llepar-nos les ferides, a jalar una mica, i com deia el Nacho, ara comença la cursa, La pujada a la collada de Passons, i bueno, cap a les bordes d'en Valira. Vinga. Bueno, porto 9 hores i 7 minuts. Fa una hora que he sortit de l'avituallament del Prat Gran, al costat de Caldea. I ara estem pujant per la vall del Madriu, que és una zona espectacular. És patrimoni paisatgístic de la UNESCO. I només n'hi ha 56 a tot el món. O sigui que és molt recomanable fer aquesta sortideta en plan tranqui i gaudir d'aquestes meravelloses vistes. Bueno, vaig molt, molt tocat, Joder, m'han sortit unes llagues als peus. El podòleg aquí a Caldea me'ls ha arreglat. Fan una mica de mal als genolls. I mira que tenia ganes de pujar per aquí, Perquè m'ho conec i em pensava que ho pujaria xiulant. I m'està costant molt. Ara potser he passat el pritxo tros. Ara anirem una bona estona pel costat del riu. És bastant planet. Fins a arribar un quilòmetre així abans del refugi de l'illa, que allà es torna a emparrar. I després ens quedarà la pujada a la collada de Passons, que serà la penúltima pujada forta. Bueno, per la panxa tampoc no em va gaire bé. Sí. No m'havia trobat mai així, Bueno, ho prenc amb calma. Mireu, que guapo. Porto aquí aquests dos nois, que són francesos. Els he adelantat, però em venen
pisando los talones. Bueno, a veure si em recupero i afronto l'última part en bones Mireu. Condicions. Aquests aquí és l'Iñaki i el Xema dels Koalas, que han sortit una miqueta abans del refugi de l'illa. Hem d'anar fins on no us veu. Però hem d'anar cap aquí. I venim d'aquí. Aquí sota hi ha el refugi de l'illa. Bueno, he planxat bastant. El que tenia era gana. M'he refet bastant bé. Però bueno, ara aquí la pujada pica, Joder. Però bueno, m'he posat els cascos amb musiqueta i això també m'ha animat bastant, He fet una recopilació per l'ultra, especialment pensada per aquest moment així de baixón. I bueno, sembla que va bé. Bueno, a veure com arribem a dalt. I la baixada em fa por, Els genolls em foten mal. Però bueno, piano, va. Vinga. Bueno, aquesta merdeta de pujada. Joder, lo que m'està costant. Bueno, portem 3 horetes. I això sabeu què vol dir? Que el Miyagi, Terminator i Rubén estan a la línia de sortida del Monegro Sisostar Marathon. 120 km non-stop a més de 40 i pico graus. Bé, una animalada. Espero que els hi vagi molt i molt bé, molt bé. Bueno, la baixada ha sigut destrossar cames, Porto des del refugi de l'illa 1:50 i m'han dit que ara queden 2 quilòmetres per arribar a les bordes d'en Valira. Ah, mira, ja veig per on van. Mira, hem d'anar pel final d'aquest camí, van. L'Iñaki i el... Hòstia, no me'n recordo com es diu l'altre. El Nacho. No, no en recordo. Bueno, perdona l'estiu. Bueno, els genolls segueixen fent mal, però bueno, no és... no avança, o sigui que això també m'anima. El que passa és que a les potes ja no hi ha res, Ja no hi ha xitxa que cremar, i quan els demanes una miqueta de canya, et diuen que nanai. Bueno, ara aquí tornarem a jalar, restaurarem peus, que m'ha tornat a sortir una altra llaga. I bueno, cap a Soldeu i a fer les dues últimes pujades. Bueno, va, a veure si puc trotar una miqueta per aquí ara. Vinga. Bueno, mireu, tot el camí estava superben marcat. La feina de l'organització a l'hora del marcatge és, bueno, impecable, No hi ha cap punt amb el que et trobis que no saps cap on anar. Hi ha mogollon de triangulets com aquests, i a més els hi enganxen això que per la nit brilla. O sigui que de lluny veus perfectament per on has d'anar. Els avituallaments també són supercomplerts. Hi ha molt de halar, beure, cafè, te... bueno, lo típic, no? I bueno, la capacitat de convocar a 300 voluntaris perquè puguem vindre a fer la cabra és encomiable, Felicito a la Valegui i al seu marit, que ara no recordo com es diu, perquè s'ho curren molt i molt bé, Bueno, estic a pocs metres de les bordes d'en Valira i bueno, ara aquí
abans dels llacs de passons ens han trobat a molta penya, bueno, tothom aplaudint, animant, bueno, molt bé, donava gust, donava gust. Bueno, ara a veure si arribem. Porto 13 hores 28, 2 hores 20 per fer 15 quilòmetres, joder, però clar, amb un desnivell important. Vinga, que crec que ja arribem. Bueno, heu vist mai un extraterrestre? Doncs mira, ara en veureu un. Aquest home que ve corrents per aquí és el primer classificat del mític, de l'ultramític. El pavo ha sortit a les 11 d'ahir a la nit, com jo, porta aproximadament uns 10 quilòmetres més que jo, bueno, que jo i que tots els que fem l'iniciàtic, però el pavo porta com 3.800 metres de desnivell positiu més que jo. O sigui, ha fet 3 megapepinos mentre nosaltres anàvem cara avall. A les bordes d'en Valira hem sortit junts i ara aquí a l'últim avituallament, mentre jo estava a punt de sortir, ell ha arribat. Molt bé, noi. Vinga, vinga. Bueno. No. Do you speak English? No, no. Bueno, doncs l'home aquest... Uiteu quines cames que té. Doncs bueno, és el primer classificat, guanyarà l'ultra mític. I és increïble. És increïble. Bueno, felicitats, noi. Noi francès. Per la nit m'han adelantat un canari i un madrileny, que anaven els primers, però després els han adelantat dos francesos. Bueno, vinga, per l'última pujada. Ai, la penúltima. Bueno, fins aquí hem pogut anar al ritme de la bestió d'aquesta. Mare de Déu, senyor. I és increïble, eh? I mireu el que ens espera. Hem d'arribar... A veure... Aquí. O sigui que... Déu-n'hi-do el que queda, eh? Bueno, em trobo molt millor. He pogut menjar una miqueta de fruita aquí a baix, a la vall d'Inclàs. He pres un gel i un ibuprofeno. Mano de santo. Bueno, he pogut aguantar el ritme del tio aquest, però clar, ara a veure què passa a la baixada, saps? I encara ens queda una pujada, però aquesta és la més complicada. Després ja segur que també puja, però no tant com això. O sigui que va, paciència. A veure, porto 16 hores 30. Fins a baix a les bordes d'en Valira, que ho he passat fatal. Ara em trobo bastant millor. Bueno, mireu, ja hi ha un refo i aquí hi ha les noies que un control. Vinga. Bueno, mireu, que ha d'adelantar aquest noi. A veure, mira, aquí... Vés on hem d'anar. I després... hem de pujar... per aquí, per coronar i ja tirar cap avall. O sigui, ens queda la tira. Això que el briefing van dir, que un cop passat aquí... el cim que hem fet ara, que ja estava.
Joder. Jo em pensava que seria una vaguada fàcil, però no això, eh? Bueno, menjarem bastant aquí al refugi. I mira, farem l'última pujada anar fent i ja està. Bueno, vull donar les gràcies, primer de tot, a la Meritxell i als nens per la paciència que han tingut aquest any per deixar-me sortir a córrer dissabtes per la nit, anar a curses per fer fondo, per fer aquesta cursa. Perquè tota la temporada s'ha hagut de fer això. I després a tots els que durant aquests dies m'heu estat enviant missatges, trucant, per donar-me ànims. Joder, la veritat és que he quedat parat, eh? Els patidors, i especialment a l'Anna i al Juanjo, que ahir em van donar una sorpresa. A les 11:45 es van presentar a la plaça d'Ordino, que no ho sabia, han vingut a passar el cap de setmana aquí, i em van vindre a veure. Hòstia, em va fer un il·lu increïble. Gràcies, parella. I bueno, no sé, el Jordi i el Jackman, no sé com va, pobre. Això és molt més dur del que jo em pensava, No sé si repetiré, Ho dic ara perquè així després hi haurà un testimoni gràfic per dir que vas dir que no. Això és molt dur, Hòstia, molt desnivell, Ara, m'ho he passat bomba, Això també ho he de dir, L'únic tros que he patit més, doncs allà no, però després la resta està guai, està guai. Bueno, vinga, anem al refo. I a veure si podem coronar lo abans possible, i així que si cau la nit ja sigui ja baixant ja el camí que ja coneix, que conec, que és el que hem pujat aquest matí i que vam baixar l'any passat. Bueno, el refus d'aquí toca, Vinga. Bueno, acabaré en 22 hores i poc, i joder, em fa mogollent d'il·lusió perquè m'estan esperant el Juanjo, l'Anna, el Ricky i l'Alba. Hòstia, tot un detall per part seva que els estaré sempre agraït. Ja el sento cridar. Vete al Juanjo. Vete. Bueno, molt bé, Bueno, l'any... Estem allà. Ja us veig, ja us veig. Vinga, tio. Que maca, tio, que cabró. Enhorabona. Gràcies. Bueno, encara ha d'arribar, Ja, jo faig aquest tros i ja estic cansat, Ja ho tens, sí. Tio, ja ho tens. Tot teu, Rami, vinga, fota-li. Bueno, ara... L'arribada se'ls preveu guapa perquè no plou com l'any passat. Bueno, gràcies. Bueno, ve la penya com anima. Molt bé, L'any passat plovia i aquest any... Bueno, 22:12. Un segon. Molt bé. Un segon, vaig a treure el xip que tens d'aquí dins. Mira, aquí el company. Hola. Bueno. Espera, un segon. El xip el portàvem aquí, Ja està, l'he tret jo. Molt bé. Vinga.